No, és que nosaltres també, si ells ho poguessin, estem per fer una cosa així, que sigui bastant en el mateix, en el mateix procés, nosaltres també podem fer una progressió així, vull dir que pots anar fent els diferents moments de la vida, des de ser un nen fins a ser adolescents, adults, vells, vull dir que aquesta progressió també la podem fer ells. Sí. De tal manera, no? També podem fer... desplaçament que duri mitja hora, és un punt molt proper al públic fins al final, però clar, ha de ser com un caminar molt a poc, no? Però han de passar coses des d'aquesta progressió. Potser l'espai marcaria també el que és un recorregut, que seria un concepte bueno, de la vida, i des d'allà fins a arribar al final. Sí, però, sí, ara, per exemple, no ho sé, però vaig a música potser hi ha un altre, però potser un tema pots tocar coses que tens que aplicar. Això, amb el ball també. Però en aquesta interpretació em costa més veure-ho. Clar, no, segur, però... Bueno, no, sí. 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 S